Este helicòpter va ser protagonista ahir a Fontdespala i és que va ser l'encarregat d'unir les dues torres de la tirolina amb el cablejat provisional. El d'ahir va ser un dia intens, on hi havia molts elements per a coordinar, però des de l'empresa gestora Alqui Fuentespalda estan satisfets amb la feina feta i veuen cada cop més a prop l'apertura de la instal·lació. Vam tirar el cable guia, que era el més important, perquè el que després ens manarà tota la instal·lació, i clar, ahir va ser un dia complicat perquè tenia la seva dificultat, però bueno, en principi va anar tot bé i estem ja amb ganes de tirar el cable definitiu ja. Esta actuació, que no s'ha fet mai a Europa, va requerir unes mesures de seguretat importants. Són 2 quilòmetres de cable i cada 2 quilòmetres hi havia una carretera, està el cable de la llum i està tot, i per seguretat vam tindre que tallar carreteres i línies elèctriques i algun camí que hi havia per aquí, però era més que res per seguretat. I després l'helicòpter era el que tirava del cable per passar d'un lloc a l'altre, perquè és una part una mica boscosa i perquè no s'enganxara els pins vam tindre que fer mà de l'helicòpter. Durant la setmana que ve se procedirà al col·locar el cable definitiu i els sistemes de frenada. Un cop completada la instal·lació començaran a fer les proves de seguretat. Segons l'empresa, van sobre els terminis previstos per poder inaugurar-la per Setmana Santa.